Miren, en 2010 les paraules de Rajoy sobre l'amnistia fiscal van ser: no la recolzarem perquè els que paguen pagaran més i els que no paguen se'ls perdonarà el que no han pagat. 2010. En 2010 també la senyora Cospedal deia sobre... era probablement més intel·ligible que ara, eh? Abans se l'entenia millor. Dia sobre l'amnistia fiscal que Zapatero havia encarregat a Elena Salgado: no és de rebut que els que paguen se'ls pugen els impostos i els que defrauden se'ls perdonen. Això ho va dir la senyora Cospedal. És impresentable que l'eixida del deute siga amnistiar els que defrauden, senyora Cospedal. És tan injust, tan antisocial, tal barbaritat, que estem en contra. Clar, es veu que després d'aquestes paraules, alguns finiquitats diferidament li van fer una escolteta a la senyora Cospedal i sobretot als ministres Montoro i de Guindos per a dir-los que l'amnistia fiscal, clar que s'havia de fer. I ahí estem, perquè la justícia des de luego no és igual per a tots, però els impostos tampoc. I nosaltres el que volem proposar és que, molt bé, l'amnistia fiscal vostès l'han aprovat, l'han dut a terme, alguns defraudadors han pogut blanquejar els seus diners, alguns delinqüents hauran blanquejat els seus diners i no sabrem ara com tirar del fil per agarrar-los en els delictes molt més greus que hi ha darrere. Recorden-se, senyories, que Al Capone no el van pillar per mafiós, ni per assassí, ni per tot això, el van pillar per delicte fiscal, els ho recorde. I aquí està la gran felonia de l'amnistia fiscal. L'amnistia fiscal, senyories, no està feta per recaptar. Mentida. Perquè, si no, algun ministre hauria d'haver dimitit quan s'ha recaptat la meitat del que s'havia pressupostat. L'amnistia fiscal està feta precisament per a indultar, però en comptes d'indultar després, s'indulta abans. L'amnistia fiscal és una manera, d'evitar que se puguen investigar determinats delictes i arribar a determinada gent poderosa que maneja tants fils que ha aconseguit imposar aquesta amnistia fiscal. És un indult a priori. És a dir, així no tindran després que indultar-los quan estiguin condemnats per als tribunals. Perquè el problema, senyories, és que si Hisenda no pot fer una liquidació, no n'hi ha manera d'investigar un delicte fiscal. Perquè per a investigar un delicte fiscal i condemnar a una persona per un delicte fiscal, cal que n'hi hagi una liquidació de l'agència tributària. Ja ho han fet vostès bé, ja. Ja ho han fet vostès bé. I ja veuran vostès, senyories, com d'ací uns anys tindrem que lamentar que alguns presumptes delinqüents avui no podran ser condemnats precisament per aquesta amnistia fiscal. Nosaltres, aleshores, anem a proposar, a banda de denunciar això, aquesta felonia, volem proposar que cap persona que s'hagi acollit a l'amnistia fiscal puga presentar-se a les eleccions, que siga causa d'inelegibilitat el fet d'haver tingut diners bruts. Perquè una persona que s'ha acollit a l'amnistia fiscal és una persona que tenia diners negres, diners bruts. I per tant, aquesta persona, al nostre entendre, no ha d'estar habilitada per a gestionar el bé comú ni per a gestionar els diners de tots, perquè no són de fiar. I a més, aquesta persona no pugui ser càrrec de designació, ni electe ni de designació, de govern, secretaris autonòmics, etc. I a més proposem que cap persona que s'hagi acollit a aquesta amnistia pugui assessorar en òrgans que siguin consultius per a un govern determinat. És un retret social que se fa a persones que han tingut aquests diners negres i per tant no havien complit amb el bé comú de tots. I a més que les persones que formen part dels agents econòmics i socials i que vagin a formar part de taules de concertació no hagin pogut acollir-se a l'amnistia fiscal. Així suposa que tindran més problemes la patronal, des de luego, que els sindicats. Volem que s'impulsi la modificació de la normativa per a que també Hisenda faciliti aquests certificats. Volem que tots els càrrecs públics en l'actualitat facin públics certificats de no haver-se acollit a l'amnistia fiscal. Miren, la pantomima del senyor Rajoy ensenyant la seva declaració de la renda, quan tots sabem que els sobres
els sobres no estan en les declaracions de la renda, la poden vostès fer bona amb aquesta proposta. Que tots facin pública una certificació d'Hisenda com que no s'han acollit a l'amnistia fiscal, com que ningú d'ací ha tingut diners negres guardats en un calaix. I, a més, plantegem el mateix per als òrgans, òbviament, de l'Estat, com per als òrgans autonòmics. Aquesta limitació que perdure 10 anys des de l'aprovació de la norma, és a dir, tampoc anem a castigar una persona tota la vida, que perdure 10 anys com a retret social de no haver complit, de no haver sigut un ciutadà exemplar. Nosaltres entenem que aquesta proposta sí que és una proposta que posa a prova aquests cants de transparència dels que parla el senyor Fabra i dels que parla el senyor Rajoy i dels que parlen tants dirigents d'un partit tan en sospita com el Partit Popular. Volen transparència? Aproven aquesta norma. Creuen vostès que un defraudador ha de poder presentar-se a les eleccions i gestionar diners públics? Creuen que un defraudador ha de tindre càrrecs de govern o càrrecs de confiança? Si creuen això, que els defraudadors han de poder ser càrrecs públics i gestionar els nostres diners, òbviament votaran en contra. Però si vostès creuen que els defraudadors no han de gestionar el bé comú, doncs aleshores hauran de votar a favor. Nosaltres, des de luego, anem a seguir denunciant aquesta amnistia fiscal a mida, el fracàs que suposa i la mentida que ha suposat que siga per raons recaptatòries, quan la majoria d'empreses han blanquejat els seus diners bruts al 3% en mitjana, ni tan sols s'ha plegat al 10% que es parlava, quan els propis inspectors confirmen que l'amnistia fiscal ha servit per a blanquejar diners il·lícits, quan tot això ha estat en la premsa lliure del nostre país, quan, a més, destacats implicats en el cas Gürtel han reconegut que han blanquejat diners a través de l'amnistia fiscal, jo crec que vostès tenen l'obligació política i moral de votar avui així a favor d'aquesta proposta, perquè si no, se'ls veurà el plomero. Moltes gràcies.